L'any 2022, els pescadors del litoral català van recollir fins a 95.000 quilos de residus del fons marí de la mà del projecte Upcycling the Oceans, Ecoembes i la Fundació Ecoalf amb el projecte Pesca Neta. La nostra companya Laia Oltra parla d'aquesta tasca que fan cada dia els pescadors amb el president de la Federació Nacional Catalana de Confraries, Toni Abad. Laia, quan vulguis. Aquest passat dimarts van sortir les dades del balanç anual que fa aquest projecte d'Upcycling the Oceans i s'ha comptabilitzat 95 tones que han recollit els pescadors catalans aquest 2022. Volem parlar de tot plegat amb el president, no?, de la Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors, Toni Abad. Bon dia. Hola, molt bon dia. És una xifra elevada, no? Suposo que el balanç és positiu. Bueno, doncs, positiu no, jo diria superpositiu, i d'aquí, deixem-ho dir egoistament, vull dir, aprofitar la importància que té el pescador a dia d'avui a la nostra Mediterrània, perquè si no fossin nosaltres que hem fet aquesta feinada ingent i altruista, potser podria arribar un dia que els plàstics ens sortirien del mar, perquè molta gent pensa que, bueno, com que no es veu, doncs no hi és. Doncs sí que hi és, i aquí en tenim la prova, no? Déu-n'hi-do les tones que s'han pogut treure. Déu-n'hi-do. És un projecte europeu, no?, Upcycling the Oceans, d'Ecoembes i Fundació Ecoalf, però no hem d'oblidar que des de la Generalitat es fa el Pesca Neta. Exacte. El projecte que nosaltres abandonem és el Pesca Neta, que és el que ens ha dotat de mitjans per poder desenvolupar aquesta tasca i donar-li visibilitat, i a més, doncs, agrair a aquests companys de viatge que uns s'emporten la deixalla que nosaltres hem arreplegat i hem depositat en els molls, i els altres la transformen, no? I al final, com deia abans, jo crec que això és una cadena, és un equip, cada un participa amb la seva part, i jo, que tinc el goig de representar els meus companys pescadors, doncs posar en valor la feina del pescador, perquè no sé si trobaríem un col·lectiu tan important com el nostre, doncs, que altruistament fes aquesta feinada, perquè vull recordar que ara perquè li hem pogut donar visibilitat a tot això, però fa uns anys nosaltres ho fèiem igual i ni se'n parlava. Per tant, jo crec que un èxit, i un èxit de tots. Sí, fa anys, no?, que es fa, des de 2015, pot ser? Sí, no sé exactament bé la data, però sí, fa un munt ja que ho fem. I escolta, i tant de bo que no haguéssim de parlar d'aquestes coses, perquè voldria dir que tindríem un recurs net, però malauradament això és així, i com vaig poder explicar l'altre dia, dius, ostres, Déu-n'hi-do el que s'ha tret, i Déu-n'hi-do els llocs o els caladors de pesca on hi ha una densitat demogràfica important, Déu-n'hi-do el que a dia d'avui encara recollim, no? Jo podria fer l'altre dia un símil que deia, bueno, és que tires una ampolla de plàstic o et cau una ampolla de plàstic al Pirineu i va parar al mar, no? I crec que això pot servir per exigir o apretar més encara les nostres administracions de que facin campanyes socials, campanyes de docència i de conscienciació a la població civil, perquè tot el que va al mar és de la població de terra. Per tant, crec que faria falta una mica de conscienciació i de campanyes de sensibilització, no? Això no cal que no hauria d'arribar al mar. Sobretot plàstics, no?, són el que més recullen els pescadors. Sí, recollim plàstic, recollim de tot, llaunes de tot, però el plàstic probablement, com que el que diuen costa molt més a desaparèixer, doncs aquest hi ha més quantitat d'això, no? Probablement una llauna amb la corrosió, doncs aquesta es pot desintegrar en molt menys temps que un plàstic, no? Que dubto que si el plàstic es pot desintegrar, no? Déu-n'hi-do el que hi ha, Déu-n'hi-do. És el sector de l'arrossegament el que potser et troba més residus? Sí, pel fet del sistema de pesca, que és el que passa per sobre el fons, doncs aquest és el que en troba més. Però Déu-n'hi-do els companys d'arts menors, en desembocadores de rius, que hi ha caladors que ja pràcticament ni s'hi acosten perquè és que no pots ni pescar, i això és una pena. I d'aquí aprofito el vostre mitjà per fer una conscienciació social, una crida. Exacte. De dir, ostres, siguem curosos, intentem ser curosos amb això,
perquè Déu-nos en guard que no hi fossin pescadors, que d'això és posar en valor la nostra feina, perquè probablement en algun lloc els plàstics sortirien de l'aigua, Crida l'atenció també la xifra del conjunt d'Espanya, perquè s'han recollit 189 tones a diferents comunitats, i aquí a Catalunya doncs, aquestes 95 tones, no? que és més del conjunt d'Espanya. Això vol dir que els pescadors catalans fan molt bona feina. Exacte. Jo sap greu dir-ho, però és que aquí hi ha el sector pesquer català està molt conscienciat amb això, no? Jo que tinc el goig de presidir la federació, tinc reunions amb ells, la gent hi té consciència amb això, no? I dius, home, tots volem un recurs net, egoistament, per guanyar-nos millor la vida i que hi hagi molts peixicos i guanyar-nos millor la vida, però al final, tu quan passes la teva jornada laboral, dius, bueno, doncs mira, tampoc m'ha costat tant i he fet una bona tasca i he contribuït, no?, perquè els meus nanos i els nets doncs, tinguin demà un mar que estigui millor, no? Bé, jo crec que altruistament, però val molt la pena. Posar en valor, doncs, aquesta recollida que fan els pescadors, malauradament, perquè, com deies, doncs, entre tots també hauríem de procurar doncs, no fer servir ja el plàstic, no?, aquest plàstic d'un sol ús i menys tirar-lo a fora de les papereres. Toni, ja que el tenim aquí, també preguntar-li una mica doncs, aquesta bona notícia també del sector pesquer, perquè bé, la Comissió Europea va anunciar que prohibiria la pesca d'arrossegament en zones protegides i sembla doncs, que els estats membres s'hi han oposat i la Comissió Europea ho ha escoltat, no? Bueno, o a veure què passa. Sí, deixa'm ser prudent, no? D'entrada, el tret és molt bo, però deixa'm ser prudent i cautelós, perquè no sé la primera vegada que veig coses que després s'han girat, no? Però sí, tinc que dir que els estats no ho han vist bé, que crec que és un encert, perquè és que al final les coses s'ha de ser coherent amb les coses i més en un sector com ara el nostre, que està fent moltes coses i que dius, escolti, és que jo ja no sé què més fer, no? I totes les mesures, i això és una reivindicació nostra, totes les mesures que estem aplicant des de fa un temps, necessitem un temps perquè donin el seu fruit. Al mar, jo sempre dic que és molt agraït, i avui li farem una acció, però malauradament no ens torna el rebot demà. Necessitem un temps, no? Doncs ara que hem aplicat totes aquestes mesures, i sobretot el pescador català, vull remarcar-ho, que fem això, home, necessitem un temps per veure els resultats. No me poden aplicar tanta normativa avui i demà passat, perquè encara no hem tingut temps de valorar tot el que hem fet abans, no? Però bueno, referent a la pregunta que em deies, sembla que pinta bé, que tinguem sort. Deixa'm-ho dir així. Sí, l'altre dia parlàvem també amb el president de la Federació Territorial de Confraries de Tarragona, Eusebio Rosales. Ens comentava que, clar, que la facturació, la majoria, el 80% de facturació de les confraries és del sector de l'arrossegament. Vull dir que no s'entendria una pesca sense aquesta modalitat. Bueno, és que al final, com molt bé deia l'amic Eusebio, sí, probablement no, segur. La facturació, el paquet important és l'arrossegament. Però al final això és un equip i tots ens hem de recolzar amb tots, no? I no tindria sentit la nostra pesca, diguéssim, d'arrossegament sense un art menor que agafa un altre tipus d'espècies que donen un plus a les nostres subhastes, igual que l'encerclament. Vull dir, al final això és com, deixa'm-ho dir així, és com una escudella, no? Un munt de peces fan una cosa molt bona, doncs això és la nostra pesca catalana, no? Nosaltres som diversos tipus d'arts, però tots ens necessitem, tots hem d'anar a una, i al final tenim unes subhastes, unes llotges que són molt atractives precisament per això, perquè tenim molt de producte diferenciat de molts tipus d'arts. Això és l'èxit de la nostra subhasta. El Departament a Catalunya també doncs, posa en valor, no?, aquesta feina que feu els pescadors i reitera això, que no cal eliminar, sinó que cal transformar, sobretot el sector de l'arrossegament. Exacte, aquesta és la paraula, no cal eliminar, cal transformar, i probablement el sector pesquer català és el que més avantatjat està amb això. Nosaltres ja pesquem amb portes voladores, tenim àrees quan aquí ningú, la Unió Europea no
no se li havia ni ocorregut, tancar llocs per recuperació de l'espai, doncs nosaltres ja ho fèiem, i ara venen aquí amb, deixem-ho dir així, amb sopars de duro. No, home, no, escolti, que nosaltres som qui volem tenir un medi bo, sa, que estigui bé, que hi hagi un recurs saludable perquè els nostres nanos, perquè les nostres empreses, vaig a dir que pràcticament el 100% són familiars, nosaltres som relleu generacional, jo em vull guanyar la vida, vull que el meu nano se la guanyi, vull que el meu net se la guanyi, per tant, o cuido això o tindré un problema. I en som molt conscients, i per això ho cuidem. I ho dic egoistament, egoistament. I quan cuidem això, ho estem cuidant per nosaltres i per la resta de la societat. Home, doncs crec que s'hauria de tenir en compte, la veritat. Doncs posar en valor aquesta feina que feu des del sector, tant de recollida també, com dèiem, de residus, com també aquesta transformació, no?, perquè sigui més sostenible. President de la Federació Nacional Catalana de Confraries, Toni Abad, moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres, per donar-nos una mica de veu en el sector pesquer que ens cal. Moltes gràcies. Gràcies, bon dia.